Sí, perquè... Després de cancel·lar-lo en fins a dues ocasions, el festival El Mini d'Olot celebrarà la seva desena edició del 3 al 8 de desembre. Segons l'Associació Cultural La Química, el festival dona especial èmfasi a la música independent, alternativa i emergent. No deixem de ser una entitat que ho fem tot en l'estona lliure i és complicat, no? I a més és molt dur haver de quan vam suspendre la primera vegada, va ser, a més, no sé si recordeu que vam poder fer el primer concert el dijous i l'endemà estàvem tots confinats i ens va enganxar. Aquest moment d'incertesa que hem viscut ha significat treballar molt i treballar sobre la marxa i anar canviant a cada moment. Enguany, la majoria de les actuacions tindran lloc a la sala El Turín. El festival s'estrenarà amb els concerts dels artistes internacionals Adam Gills i Steve Smith en una nit de rock i blues. També passaran per l'edició artistes com Kafka, Sun Woods i Joan Colomo i bandes com The Tiki Phantoms i Big Black Rhino. Els coneguts concerts d'Estar per casa es faran a l'Orfeó Popular i començaran amb els concerts d'Eric Fuentes i Jordi Serradell. També hi actuaran Clara Andrés, Roger Usart, Alba Carmona i el grup Massa. I acabarem ja el dimecres, a 2:45 de la tarda, amb una col·laboració que ja fa temps que fem amb l'Institut Olot Cultura de l'Ajuntament d'Olot, que ells programen aquest concert i fem aquesta petita col·laboració amb l'Ajuntament, que és la Clara Poc i Marçal Calvet. És una proposta... són una parella que havien estat molt treballant amb circ, però s'han passat a fer concerts, realment està molt i molt bé. Les entrades s'han posat a la venda aquest dimarts al migdia al lloc web almini.net.